estic aquí amb l'altra Greta, amb la que estem compartint aquesta experiència, i la veritat és que ho entenc. Escenes com aquestes es podran veure al Making of que està preparant Vallès Oriental Televisió. S'hi podrà veure el dia a dia dels assajos, l'evolució de l'obra fins a la seva estrena i totes les notícies que ha emès Info Vallès per contextualitzar cadascun dels moments enregistrats darrere de les càmeres. També coneixerem en primera persona les sensacions i emocions de Núria Segalés, l'intèrpret que fa de l'activista Greta Thunberg. Un making-of que veurà la llum el proper 1 de maig, mateix dia que s'emetrà l'espectacle.